Hola, em dic Berta i tinc 11 anys i us vull explicar què és un Consell d'Infants. L'objectiu del Consell d'Infants és promoure la participació infantil perquè els nens i nenes de Santa Eugènia de Berga puguem expressar les nostres opinions sobre tot allò que passa al poble. I és que som capaços de descobrir problemes en la família, l'escola, les institucions, així com de portar solucions. El Consell el formaran 15 nens i nenes de 4, 5è i 6è de primària, que hauran de ser escollits i seran els representants de tots els nens i nenes de Santa Eugènia. Els consellers s'hauran de trobar un dimecres al mes per comunicar als seus companys el resultat del treball i demanar-los l'opinió o la seva ajuda en determinades tasques. L'Ajuntament farà un encàrrec concret i més endavant caldrà anar ampliant la participació en actes assenyalats del poble, com els tonis, la festa major, Sant Jordi... Ara ja saps que és un Consell d'Infants, així que participa-hi, digues la teva!